Hola, bona tarda a totes i a tots. Bé, abans de començar, voldria expressar en nom del Consell Comarcal del Bages i també amb el meu propi nom el nostre més sincer condol a totes aquelles famílies que han perdut algun ésser estimat a causa del Covid-19. També voldríem expressar la nostra solidaritat a totes aquelles famílies, autònoms, comerços i empreses, ja siguin petites o grans, que d'una manera o altra es veuen afectades pels estralls que està provocant aquesta pandèmia, tant a nivell econòmic com a nivell social. Bé, jo voldria dir-vos que des del Consell Comarcal del Bages continuem treballant amb determinació per contribuir juntament amb els ajuntaments i d'altres administracions a disminuir, en la mesura del possible, els efectes d'aquesta pandèmia sobre els nostres municipis i la nostra gent. Bé, ara sí, dit això, voldria donar-vos la benvinguda a totes i a tots per haver-vos inscrit a aquesta primera sessió de les 5 sessions que hem organitzat des de l'Agència de l'Energia del Consell Comarcal del Bages en el marc de la Setmana de l'Energia 2020. Pels qui no ens coneixeu, a l'Agència de l'Energia del Bages donem suport tècnic als municipis de la nostra comarca en matèria d'estalvi i eficiència energètica i amb energies renovables. Així mateix, també tenim la funció de formar, sensibilitzar i educar a la població del Bages en l'àmbit de la sostenibilitat i de la sostenibilitat energètica. Enguany, la Setmana Europea de l'Energia Sostenible ja arriba a la seva 15a edició. I com molts de vosaltres sabreu, en edicions anteriors, durant la Setmana de l'Energia, es realitzaven activitats a l'aire lliure i conferències a pobles de tota Europa. En aquesta edició, a causa de la Covid-19, hem hagut de reinventar-nos i així la Setmana de l'Energia s'ha convertit en tota una sèrie d'activitats virtuals que es duran a terme durant aquest mes de juny a tot Catalunya. En el nostre cas, hem decidit organitzar aquest cicle de ponències virtuals o webinars que es desenvoluparan al llarg de tota la setmana, esperant poder donar resposta a totes aquelles preguntes que com a societat ens fem a l'entorn del canvi climàtic, la sostenibilitat, l'estalvi energètic o l'autoconsum. Aquest any, el lema escollit per la Setmana de l'Energia és «Més enllà de la crisi, energia neta per a una recuperació i creixement verds». Amb aquest lema, des de l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages, hem decidit dur a terme uns tallers virtuals preparats especialment per a les bagenques i els bagencs, a través dels quals volem conscienciar-vos sobre la importància de l'estalvi i l'eficiència energètica en el nostre dia a dia, així com de les possibilitats al nostre abast sobre l'ús de les energies renovables. Les sessions tindran una durada aproximada d'una hora i començaran cada dia a les 5 de la tarda, des d'avui mateix fins al proper divendres. I si em permeteu, a continuació us faré 5 cèntims de cada una de les sessions dels propers dies. Demà dimarts parlarem de la factura elèctrica. Amb el títol «És hora de posar llum a la teva factura elèctrica», el nostre expert, en Manel Rivero, ens explicarà com accedir a les dades del consum del nostre comptador intel·ligent, amb la finalitat de dur a terme accions que ens permetin estalviar energia i també estalviar diners. Dimecres. El dimecres us exposarem els 3 passos per estalviar a la teva factura de la llum. A vegades pot semblar que no hi hagi res a fer amb la factura de la llum i que haguem de resignar-nos a pagar-la sense poder estalviar ni un sou. Doncs bé, veurem a través d'aquesta sessió que hi ha 3 mesures bàsiques i senzilles que qualsevol pot fer i que poden ajudar a reduir el cost de la factura. Bé, el dijous parlarem d'un dels temes energètics que més ressò mediàtic estan tenint en els darrers temps. Autoconsum, plaques solars. De què estem parlant? Hi ha 2 factors que fan que les plaques solars siguin avui en dia una gran oportunitat i que esdevinguin la gran tecnologia disruptiva que farà possible una energia 100% renovable i distribuïda. El primer factor és la important reducció dels costos de les plaques solars, que representa més d'un 70% en els últims 10 anys. El segon factor és una legislació europea que aposta molt clarament per aquesta tecnologia com a font de generació elèctrica més barata, fins i tot més barata que la nuclear, el gas natural o el biogàs. Bé, per acabar, divendres volem parlar d'un tema que tenim tots molt interioritzat en el nostre dia a dia, però que representa el sector amb un major consum d'energia final.
A Catalunya és el 42% de l'energia final, mentre que la indústria és el 27%, el domèstic el 15%, els serveis el 12% i el primari el 3%. Estem parlant, com no podria ser d'una altra manera, de la mobilitat. Al webinar, ha arribat l'hora de comprar un cotxe elèctric o no, presentarem quines són les opcions de mobilitat sostenible i analitzarem els estalvis d'emissions i econòmics de diferents tipus de mobilitat. Avui el títol de la sessió és Emergència climàtica, transició energètica. I jo què puc fer? Pensem que és una bona introducció al cicle de webinars, ja que el nostre expert Manuel Rivero exposarà el marc general en matèria d'energia i canvi climàtic a casa nostra, així com les principals accions que estan al nostre abast per tal d'afrontar aquesta emergència climàtica. Segons els experts, la temperatura global s'ha incrementat prop d'un grau, concretament 0,98 graus centígrads, des dels inicis de la revolució industrial. I aconsellen que aquest increment no hauria de superar mai el grau i mig a l'any 2050. L'acord de París establia que amb l'actuació dels principals estats del món, aquest augment es podria aturar per sota dels 2 graus centígrads. Malauradament, l'acord va quedar en paper mullat, sobretot arran de la retirada dels Estats Units, el segon país amb majors emissions de gasos d'efecte hivernacle al món, només per darrere de la Xina. Així, els experts pensen que la tendència actual ens pot portar cap a un increment de més de 4 graus centígrads si no hi posem remei. Les conseqüències d'això poden ser devastadores a tot el món. Però hi ha zones del món, com per exemple la Mediterrània, que són especialment sensibles i vulnerables a aquestes variacions de temperatura. De fet, a casa nostra, cada dia estem vivint fenòmens meteorològics extrems i amb una major regularitat. I tot això pot provocar, per exemple, que grans incendis com els que hem patit els últims anys al Bages es puguin produir de manera més freqüent que no pas s'han anat produint fins ara. Veient aquest panorama, les joves generacions han fet que polítics i mitjans de comunicació parlin i afrontin aquest problema d'una vegada per totes. El moviment Joventut pel Clima o la jove Greta Thunberg han fet visibilitzar que les joves i els joves no volen habitar en un planeta contaminat i insostenible. Per això han posat el tema del canvi climàtic sobre la taula i han provocat canvis importants en el comportament de polítics al respecte. Una conseqüència d'això ha estat que diversos països i institucions de tot el món, entre els que es troba també Catalunya, han decretat l'emergència climàtica. A Europa, a finals de l'any 2019, s'ha presentat el European Green Deal, o Pacte Verd Europeu, que és una ambiciosa estratègia per impulsar l'ús eficient dels recursos a partir de canviar cap a una economia circular i neta, restaurar la biodiversitat i eliminar la contaminació. Catalunya compta des del 2017 amb un pacte nacional per a la transició energètica i una ambiciosa i pionera llei de canvi climàtic que, entre altres coses, estableix que el 100% de l'energia del nostre país haurà de ser renovable l'any 2050. Així, es marca com a objectiu principal canviar el model energètic actual, basat en els combustibles fòssils i l'energia nuclear, per un model basat en eficiència energètica i les energies renovables. De fet, la transició energètica al nostre país va més enllà d'un model descarbonitzat i renovable i també aposta de forma decidida per una generació distribuïda i autòctona que garanteixi la democratització de l'energia i la participació activa de la ciutadania. Pel que fa al Consell Comarcal del Bages, aquesta és una de les nostres línies d'actuació fonamental. Per això, en aquests moments estem treballant en la redacció d'un pla d'acció comarcal de mitigació i adaptació al canvi climàtic. Per altra banda, la majoria d'ajuntaments de la nostra comarca també compten amb plans d'acció per l'energia sostenible i el clima, on s'estableixen les mesures que aquests poden dur a terme per a complir amb els seus compromisos de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Bé, en aquest context tan global, hom pot pensar erròniament que les iniciatives d'àmbit local no tinguin incidència. Però, de fet, són aquestes petites accions que estan al nostre abast les que poden començar a fer canviar les coses. En aquest sentit, avui us volem mostrar
què podem fer-hi nosaltres per lluitar contra el canvi climàtic i apostar per una transició energètica cap a un model energètic més just i distribuït. Ja per acabar, us animem a participar a la resta de webinars que aquest any hem organitzat des del Consell Comarcal del Bages, així com a totes les activitats de la Setmana de l'Energia de 2020 que es duran a terme virtualment a tot Catalunya. També us vull recordar que totes les sessions seran enregistrades i posteriorment publicades al canal de YouTube del Consell Comarcal del Bages. Recordar-vos també que les preguntes que vulgueu fer durant la sessió les podeu escriure al xat, de manera que en farem una recopilació i el nostre expert mirarà de resoldre-les al final de cada sessió. Bé, finalment, vull agrair especialment a la Diputació de Barcelona que ens ha posat el suport tècnic i econòmic perquè aquestes ponències es puguin realitzar. També a Manel Rivero, d'Intia Ruen, que a continuació us farà la presentació. Bona tarda, salut i energia neta. Molt bona tarda. Primer agraïm al Joan Zapata l'entrada. També agrair a la Diputació, al Consell Comarcal del Bages i a l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages. I jo em presento molt ràpidament perquè aquestes sessions no serien, no podrien haver-se portat a terme sense la col·laboració de totes aquestes entitats, especialment, com us dic, de la Diputació de Barcelona. Jo porto 23 anys dedicat a la formació i a l'educació ambiental, d'acord? I llavors durant tota aquesta setmana us acompanyaré en aquestes sessions que hem preparat perquè en gaudiu, aprengueu i poseu també de la vostra part. O sigui, vol dir que pugueu posar-nos i preguntar-nos tots els dubtes que tingueu, que intentarem contestar-los tots a través del xat. Una de les coses que m'agrada explicar, el primer, si us subscriviu al canal, tindreu que us arribaran les notificacions dels vídeos que farem ara i a partir d'ara en aquesta temàtica. Eficiència, transició energètica, emergència climàtica... Val la pena que us subscriviu. I al costat de la subscripció, al costat hi ha una campaneta. Hi ha una campaneta que si li doneu us podeu subscriure a la llista de distribució, que és la llista de reproduccions, que tots els vídeos d'aquest canal que us interessin poden arribar, us podrien arribar a avisar i llavors estar només alerta per aquest tema. ¿Vale? La segona cosa per què ens hem de posar d'acord és que jo, a mi m'agrada molt preguntar. M'agrada molt preguntar i... Aquí. Aquí. M'agrada molt preguntar a tothom. Així, em fem una mica més petitó. M'agrada molt preguntar i que ho poseu en el xat. Participem en el xat. Perquè moltes vegades, doncs, aquest format, que és un nou format de funcionament, doncs hem d'aprendre també a funcionar. No? Com que estem lluny i ens agradaria veure'ns en una aula, però és complicat, doncs ens agrada molt fer-ho així. Tots els dubtes que vagin sortint, si us plau, poseu-los en el xat i a última hora amb el tècnic de l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages, el Marc, intentarem contestar-les totes, d'acord? Vale. El primer, continguts avui de la sessió. El primer, el model energètic actual i alguna de les seves conseqüències. Per què estem aquí? Per què parlem d'emergència climàtica? D'acord? I el que podem fer? Clar, el que podem fer, doncs sempre en parlem així d'eficiència, estalvi, energia renovable, mobilitat... Anem a veure tot això, com es tradueix i quina és la implicació, depèn de com ens movem i ens impliquem, quines són les reduccions d'energia, d'emissions de CO2 i d'altres contaminants i d'amortització en diners, que podem tenir, perquè moltes vegades no sabem si ho estem fent bé, si ho estem fent malament, i intentarem aviam si us podem ajudar. ¿Vale? El primer, a ningú se'ns escapa que el model energètic actual és un desastre, és insostenible. Ja fa molts anys que estem parlant de canvi climàtic i de rescalfament del planeta. Alguns venim de fa més de 30 anys de parlar d'aquests temes i primer es parlava del rescalfament del planeta. Canvi climàtic no se'n parlava gaire. I això, el canvi climàtic ve a partir de l'any aproximadament 2000, que es comença a parlar, portem uns 20 anys parlant, de que estem canviant el clima. Per què canviar el clima? Doncs molt fàcil, més o menys molta gent ho sap, ho hem de recordar molt, molt simplement. La crema massiva de combustibles fòssils fa que tinguem aquest excés de contaminació, especialment de gasos d'efecte hivernacle, i un d'ells, el més fàcil, és el CO2, però els que ens envolten, que són diòxids de diòxids i triòxids de nitrogen, i els diòxids de
sofre, que són el que fan allò de la pluja àcida, que ara fa anys que no se'n parla, però que no se'n parla perquè amb el canvi climàtic ha quedat tot com una mica amagat, però la pluja àcida la tenim aquí. I és el que genera al final que visquem tots i totes més malament. O sigui, per exemple, hi ha un índex altíssim d'al·lèrgies cròniques amb els nostres infants i a ningú se li escapa que una part molt important, i ho diuen els al·lergòlegs, tenen a veure justament per aquesta crema de combustibles fòssils. Què està passant? Aquestes emissions tan extraordinàries de combustible fòssil que a l'hora de cremar, entre cometes, alliberem totes les cadenes dels carbonis, vale? El que fem és excessiu contaminació en l'ambient i el que fa és generar aquests augments de temperatura que són els que estan generant aquestes disfuncions. Vale? I fixeu-vos, aquestes previsions ara han augmentat pràcticament un grau en els últims 50 anys. Sempre parlem de l'època industrial, diríem, vale? De la nova indústria, des de l'any 1950, voldria dir 170 anys, vale? Que estem emetent carboni massivament, però sobretot els últims 50, que és quan ens hem desenvolupat i sobretot el nostre país és quan hem fet el gran salt a la Champions League de la contaminació i de les emissions. Vale? Clar, què passa? Això el que està generant és una disfunció que ens farà viure molt malament. Només emetem aquest tipus de contaminació massiva aproximadament poc més del 20% de la població mundial. Vol dir que tenim un 70 i pico per cent de població mundial que no emet contaminació. Vol dir que només uns poquets som els que estem generant aquesta problemàtica. I ha arribat el moment en què ja en parlem de l'emergència climàtica, perquè estem en moments d'emergència. Parlem del Covid i parlem de la situació tan desastrosa que ens ha generat el Covid, però és que el canvi climàtic és molt pitjor. O sigui, el que ve de canvi climàtic és molt pitjor. I com ens haurem d'adaptar? Els humans ens adaptarem. El que passa és que si ho fem de manera conscient, serà més fàcil i més ràpid. Si ho fem, entre cometes, una mica forçats per la situació, doncs ho farem segurament enfadats i amb menys recursos que podríem destinar justament a fer aquest canvi. No? A nosaltres ens agrada molt situar-nos i parlar en positiu, més que en negatiu. Tot està malament, tot anirà malament. No, també pot anar bé si els humans conscientment fem els canvis que toquen. A mi m'agrada situar-me. Aviam, una família mitja té unes emissions mitjanes de 5 tones de CO2 a l'any. Una família mitja. Hi ha gent que en consumeix molt i emiteix molta més. Una mitja espanyola, vull dir una mitja catalana. ¿Vale? Hi ha famílies que tenen menys demanda, evidentment, i menys emissions de CO2. Hi ha famílies conscients que ja ho estan fent bé i estan reduint la seva demanda i les seves emissions. ¿Vale? Fixeu-vos, en consum elèctric, un consum mitjà de 3.000 kWh a l'any, amb el mix energètic actual, serien 723 quilos de CO2 a l'any. Qui ja té contractat una companyia 100% verda, perfecte, però clar, tenim el mix que tenim, el mix energètic que va millorant conforme més gent es va contractant energies 100% renovables, però de moment és el mix que tenim i l'hem de contemplar. Un sol cotxe, 15.000 quilòmetres l'any, un consum mitjanet d'aquest vehicle, estaríem emetent 2.300 quilos, 2,3 tones de CO2 a l'any. ¿Vale? Qui té dos cotxes a casa i sumi quilòmetres, doncs potser és el doble o el triple. Qui té un o no té cap, perquè ja ha fet el pas de que ja va a peu, va a cotxe o transport públic, o no el necessita perquè la seva vida ja ha fet per no necessitar el vehicle, doncs aquests són quilos que no s'han de sumar. I el gas, en aquest cas, m'agrada posar molt que més que gas seria calefacció, o sigui, per calefactar a casa nostra, tenim un consum mitjanet de 10.000 kWh a l'any, sigui en gas o sigui en elèctric. I això són les emissions de 2 tones de CO2. Vol dir que la calefacció i el vehicle és on realment, vale, consumint molta més energia, on paguem molts més diners i emetem més contaminació. També quan parlo de gas i calefacció, també parlo d'aigua calenta. O sigui, aigua calenta i calefacció. Vol dir canviar el clima de casa nostra i escalfar l'aigua. I també cuinar, que també en el cuinar també tenim aquest consum. Ho veureu si veniu i participeu en els tallers següents. Ja veureu que en parlarem. Demà en parlarem molt sobre rebut elèctric, situacions contractuals, però el següent dia, el dimecres, en parlarem molt d'estalvi i en parlarem justament d'aquests temes. D'acord? Molt bé.
Bueno, doncs anem a veure què podem fer. Comencem per l'estalvi energètic. L'estalvi energètic, primer, com us deia, situem-se una mica. En calefacció i aigua calenta sanitària són els dos focus de consum majoritari de casa nostra. Us ho esperàveu? Us sabíeu que era això? Si no us ho esperàveu, poseu-lo al xat. Poseu-lo, escolta, doncs, ostres, m'ha sorprès. O no, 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 és una dada que jo ja sabia. Poseu-lo, sisplau. Aquesta dada surt de l'Institut Català d'Energia, l'institut que tenim, que de tant en tant ens penja les dades globals com a país, però una mica i que ens serveix per poder fer aquestes estadístiques, d'acord? Anem a veure la primera mesura, fàcil per canviar aquesta situació. Ús assenyat de l'energia, perquè a vegades ens barregem entre etiquetes energètiques, que si cotxes elèctrics, que si... Un moment, primer, utilitzar bé l'energia. Anem a veure com la podem utilitzar bé. El primer, per exemple, anem de menor a major. Vale? O sigui, anem de les mesures més petites que podem fer. Mesures molt simples. Quan veiem la tele o veiem un aparell dels que tenim encesos que ens estan emetent imatges, com ara podria ser, especialment els televisors, tenim el que se'n diu el modo eco. En el modo normal podrien estar consumint, per exemple, 64 watts, i si busco a través de el menú i busco pantalla, puc posar-lo en un modo d'estalvi. I aquest modo d'estalvi acabarà sent que podem reduir entre un 30 i un 40% la demanda d'energia i veurem exactament igual la tele, aquelles hores que les puguem veure. Nosaltres hem estimat que a l'any estalviarem al voltant de 19 quilos de CO2 anual. Per exemple, rentadora. Molta gent es pregunta, bueno, però com hem de rentar? Ara amb això del Covid ens han dit, ui, s'hauria de rentar amb aigua calenta i tal i qual. Bueno, un moment. Però si ens rentem les mans amb aigua freda i ja no... ja queda tot bé, el sabó és lo important, la calor no és important. O sigui, aquest virus, diríem, amb aigua i sabó ja se'n va. Vull dir, no cal escalfar l'aigua. Per què ho dic? La majoria de la roba està sempre neta. Excepte en alguna vegada que necessitem alguna roba molt puntual, sigui per un ofici molt, molt concret o sigui perquè volem fer alguna rentada de tant en tant per algun nen al·lèrgic o per alguna situació especial. Rentant fred o rentant calent, mireu les diferències que hi ha, fixeu-vos les diferències que hi ha en consum i en cost. Intenteu rentar en fred sempre que pugueu. Si feu la majoria de les rentades en fred i de tant en tant alguna en calent, l'estalvi que li podem aplicar estaria entre de 7 a 25 quilos de CO2 l'any. ¿Vale? Aquestes sumes que estem fent de CO2, al final farem una conclusió i les sumarem totes. Una mica per dir, si tot això ho anem fent bé, acabarem tenint el que ens estan demanant, per així dir, els grans científics, que ens estan dient heu de reduir com a mínim el 50% d'emissions i el 50% la demanda d'energia. Vale? Molt bé. Aquesta seria una altra. Per exemple, la nevera. La nevera és aquella gran aparell que té un motor petit però que funciona moltes hores al dia. I en funció del nostre ús, si obrim i tanquem molt la porta, si l'utilitzem de manera inadequada, com per exemple ficar aliments calents a dintre, o per exemple no separar-la de la paret i no netejar la parrilla del darrere, o sigui la reixeta del darrere, doncs també fa que consumim més energia. Adaptar la temperatura, fixeu-vos, 5 graus al refrigerador, menys 15 al congelador. El menys 18 o el menys 21 no ens aporta res. Els aliments no poden estar en un congelador a menys 21 més de 3 mesos ficats dintre el congelador. I tots tenim coses de més de 3 mesos al congelador. Vol dir que és igual que estigui a menys 15 que a menys 21. Per arribar a més temps dintre el congelador necessitarien molta menys temperatura, diríem. ¿Vale? Amb la qual cosa, si ajusteu aquests paràmetres, no obriu la nevera massa i no fiqueu menjar calent dintre de la nevera, el que aconseguim és tenir, per exemple, un estalvi de 20 kg de CO2 l'any. Anem a veure els stand-bys, fixeu-vos. Els stand-bys, que molta gent ja en té, però hi ha gent que té la regleta però no l'actua, no li dona el botonet. Vol dir que aquests consums, fixeu-vos, si tallem tots els consums no útils quan no els necessitem, quan sortim a estudiar, quan sortim a treballar, casa nostra queda totalment tancada, totalment desconnectada, menys la nevera i l'alarma, en tot cas si és que en tinguem. Vol dir que tanquem totes les aixetes de consum elèctric, reduirem la nostra despesa energètica, econòmica i d'emissions. Aquí li podem aplicar emissions, fixeu-vos, 12 aparells,
12 stand-bys petitons repartits per tota la vivenda és l'equivalent al voltant de 27 euros l'any, és entre un 5 i un 10% el consum energètic d'una vivenda i tindrem un estalvi de 38 quilos de CO2 anual. Molt bé, anem a veure la secadora, fixeu-vos. Una secadora una mica antigueta amb 10 anys estaria consumint cada vegada que l'utilitzem 4 kWh cada cicle. L'equivalem a 70 rentadores en fred. O sigui, és una bestiesa en el país del sol que estiguem secant amb secadora. Però hi ha gent que ho té molt difícil, si ho entenem. Molt bé? Nosaltres expliquem que hi ha rentadores, que, perdó, hi ha secadores que tenen bombes de calor dintre, integrades dintre de la seu, de la màquina, per així dir-ho, que en consumirien només un quilowatt hora cicle. Nosaltres recomanem intentar utilitzar el mínim possible la secadora, només l'estrictament necessari, a ser possible amb una discriminació horària, que demà en parlarem, les discriminacions horàries, el bé que van en els rebuts elèctrics, o sigui, demà us convido a que demà a les 5 igual, prepareu el rebut elèctric, que en parlarem d'aquest tema, i sempre que pugueu, utilitzeu l'aire i el sol, que aquesta és la millor secadora que tenim, consum zero, i no ens acabaríem amb A i uns quants plusos de màxima eficiència energètica. I aquí sí que li podem aplicar 150 quilos de CO2 d'estalvi d'emissions a l'any. L'altra seria les dutxes. Ostres, aquí hauríem de parlar una estoneta. Els que tenim família, els que tenim fills... Em podeu posar en el xat, sisplau, el temps mitjà d'utilització de la dutxa? Poseu-lo en el xat, sisplau. Poseu-lo, poseu-lo, perquè així es podem veure una mica si esteu, si tenim un consum mitjà normal, el que tots considerem una utilització normal de la dutxa. Poseu-lo, sisplau. Veig que esteu participant molt poc en el xat. Us estic veient en una pantalla lateral, vale? I veig que poseu molt poques coses. Jo us animo a que participeu, sisplau. Poseu en el xat. Si no veieu el xat, activeu-lo. Si us subscriviu al canal, és més fàcil que tingueu la... Aquí, molt bé. Aquí, fantàstic, molt bé. Comenceu a posar, si us plau, poseu el xat. Animem una mica el xat. Poseu en quant temps us dutxeu, més o menys de mitja, o en quant temps es dutxa la mitja de casa vostra. O sigui, la família, la parella... Vale? Fixeu-vos, una dutxa de 20 minuts acaba gastant anualment 58.400 litros. Si a algú li costa una mica saber quin volum és, això seria un pis, per exemple, de 60 metres quadrats, vale? Seria un metre d'aigua complet, tot el pis. Imagineu-vos la quantitat d'aigua d'un any d'una dutxa d'un sol, d'una sola persona anual. Vale? La consum energètic són 1.557 kWh i el cost econòmic de 156 euros. Una mica amunt, una mica avall, en funció si és gas o si és elèctric, si és una bomba de calor, però més o menys això és una xifra perquè ens centrem una mica de què estem parlant, d'acord? Molt bé, aquí el Consell Comarcal està preguntant quant temps, poseu-los en el xat, si us plau, perquè així anem veient una mica tots com teniu el vostre, els vostres consums. Fixeu-vos, la proposta que us fem és fer una dutxa més curta, una simple dutxa, en un temps raonable, en un temps 5 minuts, 5, 6, 7, d'entre 4, entre 3 i 7 minuts, que és una dutxa express. Jo amb els nens a les escoles, quan anem, treballem molt a les escoles, els diem que una dutxa express, allò, ràpida, si voleu estar en el bany mitja hora, estigueu el temps que vulgueu, però l'aigua oberta no hauria d'estar més d'entre 4 i 7 minuts. Fixeu-vos com reduïm 4 vegades la demanda d'aigua anual, amb el que això suposa. Fixeu-vos quan reduïm l'energètica i fixeu-vos quan reduïm el cost energètic. Vale? Ah, molt bé. Aquí. Aquí ens està dient la Montse Capelles, ens diu 2 minuts de dutxa com a màxim. Molt bé. Això és el que fa que reduïm tant la demanda d'aigua, d'energia i de cost. I l'estalvi d'emissions de 281 quilos de CO2 l'any. Sembla una tonteria, però la dutxa, reduir el temps de dutxa, estalvia molt més diners, molta més energia i moltes emissions, més emissions, que altres mesures que a vegades ens hi fiquem molt més, posar regletes, que també s'ha de fer, s'han de fer totes, però, m'enteneu, no? La capacitat que tenim, 4 persones o 3 o 2 persones d'una vivenda, d'estalviar fent, per exemple, doncs un temps de dutxa
molt més raonable. D'acord? Molt bé. Fixeu-vos, calefacció. Només ajustant una mica el termostat de la calefacció i no escalfant els llocs on no vivim, o sigui, no intenteu tenir tota la casa, tota la vivenda calenta, per exemple, a l'hivern. Intenteu escalfar només, vale? Només els espais on vivim. Cuina, estudi, en tot cas el bany, si és que som uns quants a la casa i entrem i sortim moltes vegades. Les habitacions han d'estar fredes. És un mite que en parlarem el tercer dia, o sigui, el dimecres en parlarem. És un dels mites de la calefacció. La deixo tot encesa, la deixo apagada, ui, no, que gasta molt més quan arranca. No és cert, ho tenim més que mesurat. Escalfar o refredar només els espais on fem vida estalvia molta més energia que si, o sigui, estalvia, gasta molta més energia que si la mantenim, intentem mantenir a la mateixa temperatura tot el dia. Quan sortim a treballar, quan sortim a estudiar, quan sortim de cap de setmana, la temperatura s'ha de baixar, es pot programar. Sempre aconsellem tenir un termostat programable dia per dia. No només hores al dia, sinó el dilluns, el dimarts, el dimecres, tots els dies de la setmana, i cap de setmana que sigui diferent perquè fem horaris i, per així dir-ho, mogudes diferent. Ens movem en un altre nivell, d'acord? Molt bé. Doncs vinga, anem a veure. Hem vist ús assenyat de l'energia, o sigui, utilitzar el que tenim de manera eficient, de manera assenyada. ¿Vale? La segona, aparells eficients. Evidentment, ningú se li escapa quines són les lletres més o menys eficients que tenim a casa. Algú sabria dir quina és la lletra més eficient de les lletres que tenim en l'etiqueta energètica? Estic mirant aquí. Ah, molt bé. 5 minuts és suficient i no sempre obert. Xavi, molt bé, el Xavi. El Jaume Vilanova ens diu 8 minuts. Molt bé, perfecte. Això són els temps raonables per poder tenir, per així dir-ho, un món més sostenible. No és tan difícil canviar-ho. Vale? Molt bé, algú m'ho sabria dir? I posar-m'ho, sisplau. Quina és la lletra més eficient que tenim de les lletres de classificació energètica? Aviam si la recordem. Poseu-lo en el xat, sisplau. Veig que en el xat, això. I llavors, justament en parlarem d'això. Què vol dir? Cada bombeta que canviem, per exemple, d'incandescent a LED, tindrem un estalvi de 127 kWh a l'any i un estalvi econòmic de 22 euros. I un estalvi d'emissions de 30 kg de CO2 a l'any. Fixeu-vos, el LED que ja està absolutament desenvolupat, les bombetes incandescent estan prohibides, però encara se'n troben. Estan prohibides, però encara se'n troben. Fixeu-vos si és simple. Fixeu-vos. La lletra que us estem preguntant no és la A doble plus, és la A triple plus. Aquesta imatge que us hem posat és per a veure si us pillàvem. És la A triple plus en tots els aparells que puguem quan s'hagin de canviar. No sortiu corrents a canviar aparells, sinó, vinga, anem aparells per aparells, comencem pels petits i els grans, quan toqui canviar, tinguem clar que hem de buscar un electrodomèstic el més eficient possible. Vale? Aquí, molt bé. Per exemple, quan a les neveres, fixeu-vos una nevera classe D, fa 20 anys, hi ha gent que encara manté les neveres que diuen, és de quan em vaig casar, jo encara m'ho trobo, gent que diu, i la cuido molt, i ja té 30 anys, i funciona superbé, bé, bé, molt bé, però el consum energètic és molt gran. Vale? Fixeu-vos, una classe A, d'uns 10, 12, 15 anys, entre 10 i 15 anys, vale? Fixeu-vos la implicació diària, anual i el consum als 10 anys i fixeu-vos el cost. Mireu una nevera actual amb una triple plus, que és A triple plus, que és l'última línia, el cost que podria costar pràcticament el doble que una nevera d'aquestes senzilles, però fixeu-vos el cost final al cap de mínim 10 anys de cicle de vida. L'estalvi, fixeu-vos que produiríem si tinguéssim una nevera més eficient. I l'estalvi en CO2. Altra vegada, 175 quilos de CO2 menys per tenir una nevera eficient o no eficient. Això. Molt bé. Fixeu-vos. Aquí ens ha contestat la lletra A. Algú ens ha contestat. No, no, no és lletra A, eh? Vigileu. Lletra A amb plusos. Un plus, dos plus, tres plus. O sigui, amb tres plus. Vale? Lletra A sola no serveix. La lletra A sola és per edificis. Que en els edificis no hi ha plus. És possible, i Europa ho està estudiant, que els electrodomèstics acabin com els edificis. La A és la A, la B, la C, que no hi hagi plus, perquè això sembla que no s'acaba mai. Cada vegada li afegim més plus, d'acord? Molt bé, vist això, seguim. Aquí. Per exemple, calefacció. Fixeu-vos, tenir una caldera antiga que tingui 10, 15, 20 anys a una caldera de condensació,
que són calderes eficients, vale, que tenen estalvis de fins al 30%, fixeu-vos l'estalvi al cap de 10 anys. És una caldera més cara de compra, però que l'estalvi que ens produeix ens ajudarà a, un, pagar aquest sobrecost quan la compro, vale? Però alhora gastaré molta menys energia. Menys energia, menys cost, menys emissions. Estalvi d'emissions, 500 quilos de CO2 a l'any. Menys esgotament del gas, fixeu-vos, moltes vegades el lo barato sale caro. Jo, aquell lema del jo no soy tonto, compro barato, això és un desastre. Jo us ho puc imaginar. A nivell energètic és un desastre. O sigui, comproveu sempre, mireu amb lupa, tot aparell que entri a casa que consumeixi energia, mireu-lo amb lupa. Molt bé, una altra. Fixeu-vos, per exemple, una altra implicació que és amb un cos absolutament diferent. Si a casa nostra mantenim aquesta caldera i en vez d'invertir en una caldera de condensació, l'aïllem, fem una inversió en aïllar a casa nostra i en posar una bomba de calor, vale? Amb una bomba de calor classe A++ o A++, fixeu-vos, el que tindríem és que amb aquesta inversió de molts diners, que algú podria dir, ostres, un cost de compra d'equip amb inversió d'aïllaments i tal, 8.000 euros d'inversió, però fixeu-vos en el cicle de vida, perquè baixaria molt la demanda. Casa nostra estaria molt millor equipada pel futur que ens ve, vale? La tindríem ben abrigada, ben tancada, molta menys demanda d'energia i coberta amb una màquina molt més eficient. Amb la qual cosa, fixeu-vos al final del seu cicle, en 10 anys mínim de cicle de vida, un estalvi de 2.200 euros. Fixeu-vos, eh? Clar, és que en gas no posem els números de gas anuals, només per calefactar una vivenda. Moltes vegades no gastem tant de gas perquè passem fred, tanquem, limitem per intentar no gastar tant. Si aïlléssim casa nostra no tindríem aquest gasto, d'acord? I fixeu-vos l'estalvi que produiríem. Aquí sí que tindríem un estalvi realment impressionant. 1.400 quilos, quasi 1,5 tones de CO2 fent una inversió en aïllament i en bomba de calor. Molt bé, seguim. I ara anem a veure que en parlarem, aquesta setmana també en parlarem de solar fotovoltaica. Justament, estigueu atents perquè un dia expressament parlarem d'aquest tema. Vale? Energia solar a casa. Què implica l'energia solar a casa? Fixeu-vos. Que se'n parla molt, no estan prohibides, no us preocupeu, mai han estat prohibides pel sector domèstic. Sí que va ser cert que es va posar una norma, per així dir-ho, que posava una mica difícil les connexions a la xarxa. Però no va estar prohibida mai, hi ha molta gent que en té. Vale? I ara, entre cometes, s'han fet més fàcils encara. Vale? El primer, recordeu, consum mitjà, 3.000 kWh a l'any. Cadascú té el consum que té, eh? Cada vivenda té un consum diferent. Aquí hem posat un consum mitjà. Per un consum mitjà de 3.000 kWh a l'any, aconseguim una instal·lació de a prop de 2 kW, 1,9 kW pic. Bé, amb això podem produir aquests 3.000 kWh a l'any en un entorn com el nostre. Segurament a Bilbao necessitarem més plaques solars i a Sevilla necessitarem menys plaques solars. Aquí, justament al Bages, vale, o diríem pràcticament a la província de Barcelona, podríem necessitar només 1,9 kW pic. La superfície necessària es mou entre 10 i 18 metres quadrats, una mica en funció de si van totes en línia o està una darrere l'altra. Bueno, això no és gaire important, en parlarem el dijous. Vale? Preu aproximat individual seria d'entre 4.500 i 5.500 euros d'inversió. Vale? I l'estalvi econòmic amb l'autoconsum anualment serien uns 245 euros. I tindríem l'estalvi dels 723 quilos de CO2 que us hem posat al principi. O sigui, per poder cobrir tota la demanda real de la nostra demanda energètica, aquests 3.000 kWh any suposats, perquè cada vivenda té un consum diferent, us animo a que poseu en el xat si sabeu quants kWh consumiu l'any. Poseu-lo en el xat, perquè així podem anar veient una mica si us aniria bé un equip d'aquest format o no. També alhora expliquem que no té per què ser l'única fórmula, hi ha moltes més fórmules, aquesta és la individual, però podríem parlar de la col·lectiva. Les instal·lacions col·lectives són molt interessants per a tothom, fins i tot més interessants que les individuals. Col·lectives, comunitats energètiques, sostres públics dedicats a instal·lacions que cada veí podria tenir 1,9 kW instal·lats o menys o més,
Aquí sempre posem que amb 100 euros d'aportació, que és per quan comencen les comunitats energètiques, o, per exemple, en el cas de 1,9 kWh per produir 3.000 kWh l'any, és la segona línia, amb 1.500 euros ja donaríem, perquè una col·lectiva que instal·lem per 50 veïns, per 100 veïns, col·locar 100 kW, 200 kW, surt molt més econòmic i és molt més rendible per a cada veí. I a més, no ens hem de barallar amb els veïns, que a vegades vivint en blocs de pisos és complicat. Bueno, però fàcil. L'administració pública ara s'està posant les piles i n'hi hauran moltes instal·lacions col·lectives i aquí no en parlem de les bonificacions fiscals, IBIs, reduccions d'ICIOs. Jo en treballo molt aquests temes, en treballo molts amb ajuntaments. ¿Vale? Fixeu-vos, la producció en aquest cas serien 1,9 quilowatts, un cost aproximadament de 1.500 euros, aproximadament, i estalvi econòmic anual de 150 euros i 723 quilograms a l'any d'emissions. Fixeu-vos la implicació que tindria col·locar les plaques solars que produeixin tota l'energia que consumim. Si teniu més consum, doncs més plaques solars. Jo recomano sempre, abans de posar més plaques solars, reduir la demanda, fer un bon pla d'eficiència perquè la instal·lació solar sigui el més petita possible. D'acord? I llavors, aquí, la següent seria mobilitat. Ui, la mobilitat. La mobilitat, fixeu-vos que en parlarem també l'últim dia, vale? Que en parlarem de vehicles elèctrics. Vale? Aquí ens diu, mireu, aquí el Martí ens diu 3.000 kWh l'any i l'Elisabet ens diu 900 kWh l'any. Molt bé, 900 kWh l'any és, wow, una xifra molt fantàstica. És aproximadament d'arribar a 3 kWh al dia. Vol dir que és molt, molt acurada, està molt bé. Perquè la instal·lació solar seria petitíssima per casa teva. Molt bé. Bueno, tres vegades més petita que algú que en gasta, doncs tres vegades més. Molt fàcil. Bé, anem a veure la mobilitat. La mobilitat moltes vegades és la difícil d'aconseguir. Fixeu-vos, nosaltres proposem el següent. Dos visions. La primera, el vehicle que ja tenim, que fem una mitjana de 15.000 quilòmetres l'any. Algú sap? Algú se'n recorda quants quilòmetres fa l'any, aproximadament? Poseu-lo en el xat, per saber una mica quants quilòmetres feu, per saber-ne i poder fer un pla més acurat a les vostres necessitats. Vale? Nosaltres recomanem treure 2.000 quilòmetres de mobilitat del cotxe i passar que els caps de setmana, festius i dies que anem tranquils, pugueu utilitzar el transport públic, o pugueu anar en bicicleta, o pugueu anar caminant. O sigui, una mica, en vez de fer 15.000, fer 13.000. Vale? I les emissions, en vez de 1.800 quilos, serien només 1.600 quilos. Un estalvi de 249 quilos l'any, fent una reducció de quilometratge. La següent, evidentment, vale? Seria fer un pas d'un canvi de vehicle. I el canvi de vehicle, què suposa? Que és un canvi completament de model. Vale? Nosaltres no us recomanem. Sortiu quan vens a comprar un cotxe. Bueno, un moment. Acabarem. Qui no tingui més necessitat que anar amb cotxe, evidentment que acabarà amb un vehicle elèctric. Però en aquest procés podem anar fent moltes coses. La primera, intentar fer menys quilòmetres l'any. La segona, conducció ecològica. Que amb la conducció ecològica, una conducció més tranquil·la, no accelerant tant, anant a menys velocitat, podem aconseguir també un 15 o un 20% de reducció de demanda. De 5-6 litres al 100 a 4, 4 i mig al 100 quilòmetres. Vol dir que aquesta reducció és molt important també. Vale? Fixeu-vos aquí, consum energètic anual, fixeu-vos, 15.000 quilòmetres és aproximadament 8.250 kWh l'any. Vale? 750 litres de gasoil o benzina, no importa. Fixeu-vos en un elèctric petit, només 2.200, quatre vegades menys. Aquesta és l'eficiència del cotxe elèctric. El motor elèctric no té res a veure amb un motor tèrmic. El motor elèctric és hipereficient. Vale? Fixeu-vos el preu de l'energia anual d'una i de l'altra. Fixeu-vos, preu de l'energia anual, 15.000 quilòmetres, aproximadament 1.000 euros. Fixeu-vos amb tarifa DHS, una supernocturna, estem aproximadament amb impostos al voltant de 9 cèntims. No us parlo d'ara, que ara portem 3 mesos amb un preu baixíssim, un preu mitjanet, anual. Clar, què passa? La inversió en aquest vehicle ens ho compensa l'estalvi que produeixo cada any, vale? I en uns anys sóc capaç d'amortitzar aquest vehicle. Vale? I fixeu-vos, les emissions de CO2,
el que estalviem. Fem un canvi d'un vehicle. Per què hem posat en un vehicle elèctric emissions de CO2? Bé, si produïm tot amb plaques solars les nostres, doncs podríem dir compensem una amb l'altra. Mentre comprem a companyia, i els que tenim comercialitzadora verda a casa nostra doncs ens hem de mossegar les ungles, hem de seguir tenint i menjant-se el mix energètic que arriba a totes les llars. Evidentment, qui tingui i pugui i animem a contractar energia verda, que demà en parlarem d'aquest tema justament, que parlarem del rebut elèctric, és el millor que podem fer. Contractar com una companyia que tot el que jo estic consumint estigui produït amb energia verda. Però no deixa d'anar a un pool, a una piscina general del sistema elèctric, en el qual encara és brut. Quan més ho fem, menys brut és, però encara s'ha de contemplar. Vol dir que l'estalvi energètic de canviar d'un cotxe a un altre estaríem al voltant de 1,3 tones, o sigui, de 1.300 quilos l'any. Molt bé. Conclusions. Primer, fixeu-vos, mesures senzilles. Hem calculat que el cost d'aquestes mesures, unes quantes regletes, res, algo molt senzillet, alguna cinta per aïllar la finestra, coses molt senzilles, amb un cost de 137 euros, podem tenir un estalvi d'uns 600 euros l'any. I un estalvi d'emissions de quasi una tona. Val? Les primeres mesures, les que hem parlat al principi, que són les de bonus, reduir el temps de la dutxa... Vale? Segona cosa, un cost una mica superior, tindríem dues línies. La primera, anar cap a un canvi de nevera, una instal·lació solar i les mesures senzilles, totes juntes. Estaríem aproximadament en una inversió d'uns 5.000 euros. 5.000, 5.500 euros, 6.000, més o menys. Podem posar els números una mica amunt, una mica avall. ¿Vale? L'estalvi econòmic anual estaria aproximadament en uns 1.000 euros. Fixeu-vos que ens costa una mica, hem de fer més inversió, però estalviaríem quasi 2 tones de CO2 l'any i reduïm un 37% les nostres emissions. I fixeu-vos, una mica més complexa, una bomba de calor, un cotxe elèctric, l'aïllament i totes les mesures senzilles. O sigui, anem al top 10. Fixeu-vos que us hem posat un cost d'aquí de 34.000 euros. Un moment, no és cert. No en gastarem 34.000 euros, mai es gastarà això. Perquè nosaltres recomanem canviar el cotxe quan toqui. I quan toqui ja ens compraríem un cotxe que costaria 15.000. Doncs li apliquem 10.000 més, o sigui, hem de ficar aquí només dels 10.000 extras per un cotxe extraordinàriament eficient. ¿Vale? Però aquí ho hem sumat tot, una mica per dir, vinga, va, doncs ens llencem a la piscina. I aquí sí que notem molt més estalvi. Ens anem quasi a 2.000 euros d'estalvi anuals. Fixeu-vos, i aquí les estalvis d'emissions, d'aquelles 5 tones ens anem a 3,8 tones d'estalvi. Aquí sí que reduïm moltíssim, el 76% la nostra demanda. Fixeu-vos, mesures senzilles, impacte important, cost molt baix. Una mica més de cost, que seria aquesta primera línia que podeu veure aquí, vale? Tindríem aquesta implicació, fins a reduccions del 37%. I el top 10, que és cap on hem d'anar tots i totes i acabar aquí, és intentant tenir un model de consum i un model d'emissions el més eficient possible, el més descarbonitzador possible de la societat. Vol dir que aquí sí que ho aconseguim, i tant que ho aconseguim, que moltes vegades hi ha gent que ens diu és que és impossible, ens anem pel torrent. I no, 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 no. Sí que es pot aconseguir, però hem de canviar justament aquest model, d'acord? I fins aquí. Jo us diria que ara aquesta sessió que no donem per acabada, encara no hem acabat, sisplau, hem fet així com un recorregut molt fàcil. Fixeu-vos, hem estat pues, com 50 minuts des de que va començar el senyor Joan, i fixeu-vos, ara jo us demano, si us plau, que ens feu preguntes, si teniu dubtes, si ens voleu comentar els vostres parers, si ho veieu bé, si us ha agradat. Ara el Marc entrarà també en directe amb nosaltres, ens posarem els dos, vale? Jo a més mourem justament, ens posarem aquí, i així que quan entri el Marc ens veurem tots dos de manera... Aquí. M'estic fent una mica gran, però li estic donant espai a quan ens entri el Marc. Que hi entrarà? I tots dos, el Marc ha recollit unes quantes... Hola, Marc! Molt bon dia! Hola? Hola, Marc? Hauries d'obrir el micro? Ah, aquí, perfecte. Molt bona. Bona. Ara sí. Què tal, Marc? Com estàs? Bé, molt bé. Sí? Aprenent moltíssim, apuntant aquí a la llibreta tant com he pogut. Molt bé, fantàstic.
Jo, si he ajudat a entendre una mica millor aquesta, o sigui, aquests càlculs, energia, emissió, reducció, moltes vegades tenim un batiburrillo, a mi m'agrada ser una mica ordenat de dir, vinga, què implicació té cada cosa? Vale? Què tal? Com ha anat el xat? El xat bé, bé, amb les teves preguntes s'ha anat animant una miqueta i de fet tenim un parell de preguntes que ens han plantejat a través del xat, una que no era ben pregunta, l'altra que sí que era una pregunta més directa, que si vols anem al gra. Bé, jo diria, abans que marxi la gent, abans que se'ns escapi la gent, jo us diria, si teniu suggerències, si us ha agradat, si no us ha agradat, si l'heu vist clar, si teniu dubtes, tot poseu-lo del xat, perquè així nosaltres podem veure-ho i us ajudarem i adaptarem les sessions el més possible a vosaltres, d'acord? Doncs mira, molt bé. Som-hi. Som-hi. Primera pregunta, sobre la calefacció i l'aigua calenta sanitària. Una mica, bueno, el David de fet ens parlava que des que ell viu a Barcelona i que té una bomba de calor, i el que et volem demanar és si això és un sistema eficient, si és sostenible, i quines alternatives tenim que sí que siguin eficients i que siguin sostenibles, i quines ho són menys. Una mica fer una classificació de les calefaccions. Molt bé, molt bé. Les calefaccions, les bombes de calor, són les més eficients de totes, sense cap dubte, sense cap. Evidentment, han d'anar acompanyades de mesures d'aïllament. Si casa nostra està malament aïllada, tenim un problema greu, serio. Què passa? Per molt d'eficient que sigui la meva màquina, si jo tinc una vivenda no eficient, el que fem és malbaratar molta energia, pagar molt per ella, i evidentment que gastarem menys. I tant, una bomba de calor en gasta molt menys. Però serà sempre una casa no confortable. O sigui, com a bomba de calor no hi ha res. Res, eh? I per aigua calenta igual. Per aigua calenta tenim el típic dipòsit elèctric, tenim el que és el termo elèctric de tota la vida, tenim la caldera de gas, que pot ser butano, pot ser gas natural, tenim la caldera mixta, que és calefacció i aigua calenta, i després tenim la bomba de calor aigua calenta sanitària, que és una bomba de calor supereficient, que en gasta molt poca energia, vale? I ens produirà la mateixa calor que necessitem, ens escalfarà l'aigua exactament igual, però gastant 3-4 vegades menys que la demanda actual. O sigui que és una altra opció per tenir el més eficient l'aigua calenta, que és un gran consumidor d'energia. Perfecte. Una altra pregunta, i en aquest cas és sobre els electrodomèstics. Que parlàvem de l'amortització de guanys vista, sí? Però ens plantejava un nou tema. Diu, què passa amb l'obsolescència programada? Molt bé. Bueno, l'obsolescència programada, en alguns aparells especialment, en neveres no tant, eh? O sigui, més en temes informàtics. Pues sí, i és, què passa? Pues hem de buscar marques que no ho apliquin. Hi ha algunes marques conegudes que sí que ho apliquen. Busqueu-lo per internet. Clar, l'obsolescència programada és un desastre ambiental. No, no ens oblidem, és un desastre ambiental. Llavors, anem cap a maquinària cada vegada més eficient. Jo no recomano mai sortir corrents a comprar-ho tot. Recomano anar fent una mica la lògica de quan toqui la nevera, a partir d'uns certs anys ja toca. Tota nevera que passi de 15 anys ja està més que amortitzada. Sap greu perquè a vegades dius, ostres, la nevera està funcionant bé, sí, però el seu consum d'energia extraordinari no compensa el mantenir aquesta nevera en funcionament. Això no cal, que si té 15 anys i voleu seguir funcionant amb ella, cap problema. Jo explico que aquestes neveres, que en el seu dia eren molt econòmiques, es paguen en quotes. O sigui, les estem pagant cada mes perquè el seu consum extraordinari, que poden consumir 2, 3, 4 vegades més que una nevera eficient, doncs no compensa. Perfecte. Llavors, una altra pregunta que tenim és, ens la planteja el Martí, que és sobre el cotxe elèctric. Sí. Diu que quan duren les bateries? Diu que es parla de 8 anys, sí. Si ens podies aprofundir una mica més en aquest tema. Sí, bueno, les bateries duren el que la cuidem. Quan dura la bateria d'un mòbil? Doncs el que el cuidem. Si li estem donant tralla tot el dia a màxima potència, aquella bateria de mòbil que diu 3.000 cicles, doncs li faré els 3.000 cicles en un any. I al cap d'un any aquella bateria ha baixat molt. Què passa amb un vehicle? És el mateix. Si estic tot el dia accelerant a soco i baixant la seva capacitat energètica molt ràpidament, aquella bateria es degrada més ràpidament. Jo que vinc del món solar i del solar autònom, amb autonomia, amb bateries, estic parlant 25 anys, eh? O sigui, quan l'autoconsum no ni se'n parlava. Tot eren instal·lacions solars per a vivendes aïllades, que encara tenim en el nostre país un 1,5 de vivendes sense llum, o sigui, que és molt poquet, però encara les tenim, eh? O sigui, jo m'he dedicat a fer plans d'aquests i havíem instal·lat moltes plaques solars amb bateria. Jo sé que la bateria s'ha de cuidar. La bateria ha d'estar adequada a la meva demanda,
s'ha de tenir les càrregues i descàrregues han de ser adequades. Si jo la descarrego molt ràpid perquè corro molt, clar, aquella bateria es degrada molt ràpidament. I les càrregues ràpides tampoc són massa bones. Les càrregues ràpides en vehicles han de ser només per moments puntuals quan viatjo. El dia a dia ha de ser càrrega lenta. La bateria es manté molt millor amb càrrega lenta. ¿Vale? Llavors, la degradació, la garantia que ens estan donant els vehicles, les marques de vehicles, estan al voltant d'entre 7-8 anys i 200.000, 300.000 quilòmetres en funció del model. ¿Vale? Jo garanteixo que si la bateria és cuidada, dintre de 7 anys i 200.000 quilòmetres encara tindríem una degradació del 5, el 10 o el 15%. Si la matxequem, o sigui que em correm molt, anem a saco, carreguem sempre ràpid, la bateria al cap de 100.000 quilòmetres la tindrem al 60%. O sigui, és que és molt... Les bateries és un element encara delicat. ¿Vale? Perfecte. I tenim una última pregunta que ens planteja la Montse. Sí? Quina és, en aquest cas, referent a l'aigua calenta sanitària, quina és la temperatura ideal? Vale, la temperatura ideal és... Normalment, el nostre cos està a 38 graus, que és la temperatura ideal que hauria d'arribar a la nostra pell. Ens podem dutxar fins a 45 o aguantem. A partir de 45, cremem. Què vol dir? Si jo tinc una caldera, un termo, que m'està sortint a 70 graus, sempre acabaré barrejant amb freda. Al barrejar amb freda, tot aquell tram de tubo que estic escalfant a 70 o 75 graus, el que fa és baixar molt, molta pèrdua per aquí al mig, perquè jo acabo sempre barrejant amb fred. Vol dir que la temperatura ideal és que m'arribi a 45 graus i com a molt jo l'ajusti una miqueta. Més de 45 graus és molt difícil aguantar. A mi personalment, per exemple, doncs, jo em dutxo amb 36. No m'agrada calent, no m'agrada tan calent. M'agrada calenteta, evidentment, però no extraordinàriament calenta, em molesta. Però com que és una cosa molt subjectiva i molt que cadascú té un gust diferent, intenteu que l'aixeta no l'hagueu de moure gaire, que pràcticament ja sola, al límit, vale? Una petita regulació. Si haig de regular la meitat perquè em cremo, vol dir que estic malgastant molta energia. Temperatura de sortida de consigna, calderes, tal, màxim 50 graus. I si és possible que està a prop, 45. Proveu-lo. Sempre esteu a temps, sempre esteu a temps de pujar. Molt bé. Són de 6 en punt, o sigui que jo crec que ho has clavat, eh? Bueno, jo vull agrair a tota la gent que ha participat. Veig 20 espectadors. Aquest és un vídeo que queda gravat. Si us plau, compartiu-lo amb amics si us ha agradat. Si participeu als següents, mireu en el canal que teniu ja els vídeos penjats, estan fixes, dient emissió en directe pròximament. Doneu-li el recordatori. Si li doneu el recordatori, us enviarà un missatge directament al YouTube. ¿Vale? Subscriviu-vos al canal. Ho torno a repetir perquè això va millor, perquè així vosaltres rebreu les notificacions amb més intensitat, ¿vale? I tindreu el xat amb més facilitat i de més. Jo agraeixo a tu, Marc, moltes gràcies, que des de l'agència local, l'agència comarcal de l'energia del Bages, ¿vale? Agraeixo una altra vegada a la Diputació de Barcelona, vull dir, agraeixo al Consell Comarcal del Bages, vull dir que gràcies a vosaltres s'estan fent aquestes sessions. Gràcies a tu, Manel, per fer una presentació tan alta. Doncs, bueno, si no hi ha cap pregunta més, llavors donem per conclosa la sessió. Jo ara ja tancaré la missió i en 15 segons ja queda tot tancat, d'acord? Moltíssimes gràcies per la participació a tothom i fins demà. Us espero demà, eh? Recordeu, demà a les 5, aviseu els amics, busqueu l'enllaç de l'agència comarcal perquè us apunteu, perquè us rebreu l'avís i la notificació de que demà a les 5 de la tarda, demà no, tots els dies, vale? Demà rebut elèctric, l'endemà estalvi energètic, bon ús, ús assenyat i eficiència energètica, el dijous vehicle elèctric, perdó, energia solar, perdó que la liava, i l'últim dia mobilitat elèctrica una mica adaptada al Vallès, que amb el Marc m'ha passat unes quantes hores del Vallès, vull fer-vos una presentació adaptada a la vostra realitat de transport públic una mica difícil. D'acord? ¿Vale?